Bé, jo primer em referiria a una qüestió, i és que la raó per la qual no hem votat pel senyor Fernández Teixidó és pel fet que en una comissió, especialment quan és una comissió d'investigació, el fet que la presideixi un dels grups que no vol constituir aquesta comissió d'investigació no ens sembla una pràctica parlamentària adequada. En segon lloc, que aquesta, diguem, com a conseqüència de no donar confiança a l'Antuvi, evidentment la podrà aconseguir com a conseqüència de la seva actuació, ja n'hi ha hagut una primera la qual ens confirma l'encert de no votar-lo o de votar en contra del seu nomenament, i és com s'ha referit vostè a aquesta comissió. Perquè, i simplement em limitaré a llegir quin és el paper que es va presentar per 4 grups parlamentaris i que per tant ha obligat a que es constitueixi aquesta comissió en contra del parer del seu grup parlamentari. Les entitats financeres han comercialitzat productes de risc, com les participacions preferents, el deute preferent o bons convertibles, entre altres productes, així com crèdits hipotecaris, afectant els drets dels consumidors i provocant un greu problema social que afecta milers de persones. Així mateix, han realitzat, les entitats financeres, operacions de crèdit i inversions del risc que han portat a la situació de necessitat d'ajuda pública mentre es fixaven noves i desproporcionades retribucions i indemnitzacions dels alts directius. Igualment, es fa necessària l'anàlisi de les ajudes públiques rebudes i de les conclusions sobre l'estat i la gestió de les entitats financeres catalanes dels representants dels fons del FROP en els seus consells d'administració. Per tot això, sol·licita la creació d'una comissió d'investigació en relació amb les possibles responsabilitats derivades de l'actuació i la gestió de les entitats financeres ubicades a Catalunya i a la possible vulneració dels drets dels consumidors. És a dir, aquesta comissió d'investigació no és sobre les caixes, és sobre les entitats financeres, caixes i bancs. No només les caixes. I no és sobre les caixes que hagin rebut ajudes per part del FROP, sinó sobre totes les caixes i tots els bancs ubicades a Catalunya. Aquest és l'objecte de la comissió d'investigació, que evidentment donarà lloc en el seu moment a la votació de les compareixences i evidentment llavors els grups majoritaris podran al final decidir que aquesta comissió d'investigació és sobre el tamany de la gàbia de les gallines. Però no és la petició, serà la seva decisió. Per tant, de cara als mitjans de comunicació, que quedi clar, no és la comissió d'investigació de les caixes, és la comissió d'investigació de bancs i caixes. I no és la comissió d'investigació sobre les caixes que han rebut ajudes públiques, sinó sobre tots els bancs i les caixes ubicades a Catalunya. I no només sobre la seva actuació per haver rebut ajudes públiques, sinó pel que fa a crèdits i inversions del risc, desproporcionades retribucions i indemnitzacions dels directius i comercialització de productes financers de risc, participacions preferents, a títol merament denunciatiu, com es diu aquí en el document, participacions preferents, deute preferent, bons convertibles, crèdits hipotecaris. En conseqüència, la nostra línia d'actuació serà aquesta, serà la de saber qui ha robat, quant ha robat, com ha robat, a efectes d'evitar que això es torni a produir i a efectes que es depurin en via pública i en via penal les responsabilitats corresponents en els cas que surtin d'aquesta comissió alguna responsabilitat penal. Proposarem com a conseqüència la compareixença dels responsables de les entitats financeres ubicades a Catalunya hagin o no rebut ajudes, siguin bancs o siguin caixes i tinguin o no una comercialització de productes financers, perquè aquest és l'objecte de la comissió i aquest és l'objecte que ha estat aprovat per la mesa del Parlament i per la Junta de Portaveus, malgrat l'oposició per part dels grups que no consideren que s'ha de fer ni tan sols una comissió d'investigació. En conseqüència, el rigor aquí per què va? A efectes que els ciutadans sàpiguen qui s'han emportat els seus diners. Aquí han desaparegut diners. Han desaparegut diners d'impositors i han desaparegut diners d'accionistes i han desaparegut diners de contribuents. Qui se'ls ha emportat? On se'ls han portat? Com se'ls han portat? Aquest és, al nostre entendre, l'objectiu d'aquesta comissió i, en conseqüència, el que farem serà l'absoluta transparència. Tinguin en compte que qualsevol document que es porti a aquesta comissió nosaltres el farem públic immediatament. Si el que volen és jugar al pacte entre cavallers, juguin entre vostès. Nosaltres no acceptarem cap pacte entre cavallers. Qualsevol document, qualsevol compareixença, qualsevol dada que aparegui en aquesta comissió o al voltant d'aquesta comissió o com a conseqüència o en relació amb aquesta comissió, immediatament la farem pública. Moltes gràcies, senyor Fernández Teixidó. Gràcies, senyor López Tena, per la seva intervenció.